tipus de visitant de museu si fóssim Pokémon. Segona part. Hi ha el visitant a l'Akatham. És el típic que ho sap tot. Tu tan chill i de cop et deixa anar. Sabies que aquest artista va morir pobre però ara la seva pintura val milions? Sabies que aquesta obra podria ser falsa? Sabies que aquesta peça pertany a la meva tieta Maria? I tu en plan... Gràcies Viquipèdia en potes. Tampoc ens podem deixar el fan de tot allò interactiu. L'iPhone, perquè té una mà extra i ho toca tot. Pantalla tàctil? Toca. Instal·lació? Toca. Cosa que posa no tocar? Amb més ganes encara. I per últim, però no menys important, tenim el visitant que s'asseu, badalla i mira el mòbil. Aquest, sens dubte, és un Snorlax. No es mou, no mira, no interactua. Només existeix en una cadira esperant que els altres acabin la visita. Així que la propera vegada que vagis a un museu, mira al teu voltant i analitza quins Pokémon salvatges veus. I tu, t'identifiques amb un tipus de visitant en concret? Et llegeixo en els comentaris!